m'has vist aplicat als papers. Et deixa aquest grapat de manuscrits. Mai no he patit, entre pressa i afanys com ara, en fer el mural del meu poble. Mentre al carrer, a la platja, em cridava amablement la vida, la catàstrofe. Et deixa això d'aquest grapat de pedres. Hem estrenat en València el mural del País Valencià de Vicent Andrés Estellés, que és un espectacle recitat en companyia d'un pianista, Francesc Gamón, que va posant unes peces clàssiques o improvisacions de piano per acompanyar aquests poemes tan bonics que parlen sobre la història recent del País Valencià. El fet que existisca l'any Estellés no és la raó, però sí que és el detonant. D'alguna manera, quan tu tens un projecte en el cap però no saps mai quan fer-lo perquè sempre vas jugant amb el calendari i tal, però de sobte se decideix que un any és l'any Estellés i dius, ui, és el moment, i decideixes fer-ho i ho fas i ja està. I d'alguna manera per això hem triat aquest any per a treure el disc. Jo buscava que parlaren d'amor, però que també explicaren molt el que és el País Valencià i els pobles i aquest patriotisme ben entès, aquesta manera de viure el país que tenia Estellés. Tinc ganes, unes ganes horribles de veure això. El fem dels estables amuntegat en un camp d'aquell que recorda el sot de Beniferri. Una olor que m'indica aquells camins finíssims que feien en les caixes de sabates els cucs de seda per damunt de tomellos ben secs. La caixa de sabates amb un forat damunt i mon pare venia amb un saquer de brossa que agafava grapats dels marges pels conills i de vegades duia sense saber-ho grills. Els grills entre la brossa i a mitjanit, quan anèiem tots al llit, començaven a cridar i cridar, a plànyer-se en potser, a sentir-se petits, molt més petits encara, i abandonats i sols, lluny dels camps, lluny dels marges, com jo, lluny del meu poble. Mon pare no volia que mataren els grills. Mai no em va matar cap. Mai no n'he matat cap. Potser ara comprenc per què tot fou així. Els grills que no he matat, però que ja s'han mort. Potser ara se'm tornen paraules, de vegades, igual que els cucs de seda, morint, s'esdevenien papallones petites amb un tacte domèstic, vagament serial, cosa de cada dia. I en els versos que escric, entre tots els meus versos, certs mots que encara tenen un no sé què de grills. Jo sé ben bé quins són, i estic content i callo. No sé si tinc el cap tot ple de grills, com diuen, però jo sé que tinc el cor tot ple de grills, i també les butxaques, i si escric és per ells, per aquesta nostàlgia que tinc d'un món verdíssim, de xiquets agafant les mores del Barcel, i de xiquets que seien al rastell per les nits d'estiu i li tiraven 4 pedres a un gos, de xiquets que furtaven melons, fresquilles, figues, i després se n'anaven a menjar-se-les dins un daxar, i menjaven, i dormien després, i després es tiraven a nedar a la sèquia, i es secaven al sol i ballaven grotescos damunt l'herba del marge i eren obscenes i ingenus. La idea és intentar fer-ho en la major part de llocs possibles i anar fent un poc el mural del País Valencià en els pobles dels que parla el poeta. El primer lloc que tenim confirmat és Vila-real, crec que és el 23 d'agost, i a partir d'ahir hi haurà uns altres concerts que encara no sabem dates i estem un poc en la feina, això.